estic cansat ja només de pensar el que ha de fer la nostra convidada de la setmana vinent, perquè m'ha explicat la ruta i de debò que estic, que no m'aguanto. Sí, és veritat, el que passa que ella està acostumadíssima, Està acostumada, Si no para mai... però és que ara de Barcelona a Nova York, de Nova York a Guatemala, Guatemala a Panamà, obre una botiga a Filipines. Jo, de veritat, Aniries estressat. No sé com s'ho fa la Rosa Clarà. Fora aplaudiment. Rosa, benvinguda, un plaer. Com estàs, Rosa? Molt bé. Tota aquesta ruta de la setmana vinent, ja la tens preparada? Bueno, ja està preparada, programada i quasi feta ja. La pots visualitzar? Normalment, quan vas a aquests llocs, ja saps més o menys. Faré això, a tal hora tal. Aniré de botigues. La veritat és que és bastant dur i bastant agotador. El que passa que ja forma part de la meva vida i un ja s'acostuma i ja pren les seves mesures, com procurar dormir els avions, aprofitar molt el temps i tal. I sí que està bastant visualitzat i programat tot el que faré durant tota la setmana pràcticament que estic fora. T'han trucat Rajoy o Rubalcaba per felicitar-te pels llocs de treball que dones? Escolta'm, no m'han trucat, però haurien de fer-ho, T'haurien de trucar. Tinc absolutament, estic convençuda. Tu com a mínim tens 800 treballadors, com a mínim. Bueno, directament a l'empresa on estem treballem 150 persones, però indirectament sí, més de 800. Indirectament més de 800. I crec que en aquest país cada vegada produïm menys, amb la qual cosa jo crec que els emprenedors i la gent que produïm se'ns hauria de cuidar molt més, estic totalment d'acord. Quants punts de venda hi ha, directes o indirectes, de Rosa Clarà al món? 3.000? Sí, aproximadament uns 3.000, entre multimarques i botigues, com 3.000. Ara és increïble que puguin haver-hi tants llocs perquè la gent, en teoria, continua casant-se. Igual. Sí, potser les tradicions o la forma de viure ha canviat alguna cosa els últims anys. Hi ha datos curiosos, per exemple, que des que ha començat la crisi, els matrimonis han baixat religiosos quasi un 30%, que és molt. És molt. És molt, perquè és un tema que pràcticament està estable, durant molts anys ha estat estable, no? I és sorprenent que hagi pogut baixar un 30% les bodes religioses. Però tu no ho notes, això, perquè veig la facturació ha pujat aquest any. Mira, nosaltres, jo podria dir-li sort, però crec que no ha sigut sort. Ens hem avançat a moltes coses i, bueno, des de treure línies de producte diferents o tenir clar que el nostre producte s'havia de vendre al món sencer, són coses que vam tenir clares fa molt temps i això ens ha ajudat a superar una crisi que és real i que està a Espanya. Ara, això demostra d'una banda que els països no són tan diferents, perquè els dissenys són els que tu tens i es venen a Nova York, però també a Itàlia, i després que alguns llocs sí que inverteixen més diners amb els nuvis i les núvies que no pas amb uns altres. Espanya seria dels països que inverteix diners, com Itàlia? Sí, sens dubte. O sigui, la boda als països catòlics, o per exemple, com parlaves, Espanya o Itàlia, evidentment són països on quan es casa la nena, la casa per la finestra es tira, no? Hi ha altres països, europeus o internacionals, on no, on es mira molt més el preu. Alemanya serien més garrepes? Sí, ens ha costat una miqueta més. I als Estats Units? Als Estats Units jo crec que hi ha... Els Estats Units és un país molt gran, no? Hi ha 1.300.000 bodes a l'any, però realment gent que celebri les bodes gastant el que faci falta potser i tal, poden ser les dues costes. Al centre dels Estats Units és molt més dur. Per cert, has vist, perdona, aquest programa Mi boda gitana? T'han parlat d'ell? Mi boda gitana? Sí, l'ostentació de tratges, carrosses, que es fan servir? Doncs no, però bueno, les bodes gitanes són molt espectaculars, realment. I inverteixen molts calés, també. Una altra qüestió després és el gust, que és qüestionable com sempre. No, ara m'ha preguntat, de les americanes, de debò volen més escot que les europees? No, el que passa és que només es ven un escot als Estats Units, que és el paraula d'honor, tothom, el 100% pràcticament. Curiós, no? A Europa es varia molt més i tal, però allà sí. Sempre s'ha associat el color blanc, lògicament, al vestit de núvia. El que passa és que veig que la Rosa ha introduït algun concepte de cara a aquest any vinent. Per exemple, l'or o el daurat. Aquest color nude que està tan de moda, hem introduït també colors ors i tal, però bueno, el de l'or va ser una cosa més de posada en escena a la desfilada que vam fer, però bueno, jo crec que hi ha moltes núvies que ho estan seguint, no amb vestits dorats completament, però sí amb accessoris, és un any d'ors i les núvies també estan a la moda. Hi hauria possiblement
3 línies diferents per l'any 2012 de vestit de núvia, a Rosa Clarà? Doncs mira, per l'any 2012 jo et diria que sí, que hi ha 3 línies molt diferents. Per un costat, uns vestits molt fluids, fets amb punt de seda o amb tul, vestits molt caiguts. Que seria la línia soft. La línia soft, exactament. Perquè vegis que m'ho he après. Bueno, molt bé, molt bé. Estàs tan puesto... Després, per un altre costat, hi ha una sèrie de vestits amb molt volumen, amb molta fantasia, amb tallers de cintura o tallers baixos. I per un altre costat tindríem vestits molt assirenats, agafats, molt cenyits al cos i amb volúmens a la part de baix dels trajes. I, com estem veient, també el tema dels dorats com a accessoris és un tema que està molt de moda. O sigui que d'una banda vindrien totes aquestes aplicacions amb daurat i després també una línia molt minimalista. Sí, la línia minimalista, que jo crec que aquest any està sent un èxit per nosaltres. Nosaltres comencem la temporada del 2012 al mes de setembre i està sent una línia molt nova a casa nostra, que pràcticament al mercat no hi és, aquests vestits tan fluids, tan senzills, sense pràcticament volumen a les cintures, però sí molt moviment, que estan funcionant molt bé. Pel que fa als teixits, hi hauria alguna novetat o no? O estem parlant dels teixits clàssics? Mira, jo et diria que molt tul, que és una cosa que durant anys no s'han vist i ara últimament sembla que està agafant molta força, però tuls tractats amb plisats, tuls molt lleugers, el punt de seda que ja he comentat també, i després els micados, els piqués, teixits més tradicionals que sembla que també tornen. I a banda dels colors, blanc, el nude i l'or, també hi ha alguna aplicació espectacular amb xarol. Veig que has incorporat el xarol, no? Home, jo crec que nosaltres intentem que la moda del carrer, la moda d'avui en dia, incorporar-la amb les núvies, i això es nota. El xarol està de moda i l'incorporem, l'or està de moda i veiem la forma d'incorporar-lo pràcticament amb totes les col·leccions. Heu incorporat definitivament el disseny que va lluir la Carla Goyanes, que va ser tot un èxit? Sí, la veritat és que sí. Ens el va demanar molta gent i vam dir, per què no? Ella ja s'ha casat, vam consultar-ho amb ella, no ens va posar cap problema i realment el seu vestit està amb la col·lecció d'aquest any, del pròxim any. Qui té el rècord de més vestits per un sol casament, en quant a les celebrities? Seria Paulina Rubio amb 3? Home, Déu-n'hi-do, a casa nostra sí, ha sigut la que més n'ha portat, Paulina Rubio, però jo he sentit d'altres casos amb més. Més de 3? Sí. Més de 3? Quin és 3? Més de 3, sí, deu ser canviar-se molt bodes d'aquelles en plan... I t'has de canviar el pentinat i tot també. Però vols dir que hi ha temps? Sí, hi ha temps de canviar-se de vestit més de 3 vegades? Home, jo crec que 3 ja és molt, Per mi 2 és l'ideal, si es pot. Tu vas ser una mica la precursora dels canvis de vestits a la boda, no? Home, perquè realment és evident que per molta gent no és possible, perquè econòmicament és car. Però el fet de poder-se casar amb 2 vestits, jo crec que té tot el sentit. Casar-se en una església, en una catedral, amb un vestit espectacular, amb cua i tal, i després disfrutar de la boda, potser sí que requereix un canvi de... I el vestit més copiat? Ui, jo crec que ha sigut, a pesar de tot, el de la Lady Di encara, És el vestit més copiat de la història, sí. Tu creus que ha estat, perdona, la núvia més emblemàtica dels darrers anys, Lady Di? A nivell internacional, Per molta gent jo crec que sí, que va ser... Inclús la Kate Middleton vas per tot el món i ha sigut portada d'absolutament totes les publicacions del món. T'anava a preguntar justament per això, pel vestit de la Kate Middleton. A tu t'agrada aquest vestit? A mi personalment no, però reconec que no està molt bé que ho digui perquè ha agradat a tothom. Llavors, és un vestit comercial, no és un vestit especialment interessant o que aportés res amb aquest sector. Simplement jo crec que ella estava guapa, és una nena que està molt primeta i que el que es posa generalment ho llueix i tal, i va estar guapa. A mi personalment el vestit em va semblar... Crec que s'hauria pogut arriesgar una mica més, però ha tingut una repercussió brutal. I la Charlene d'Alberto de Mónaco et va agradar més o menys? A mi em va agradar molt més. Molt més? Molt més. Estic d'acord amb tu. Anava més. Llàstima que estiguis una mica trista, no? I la duquessa d'Alba? És un altre estil, No era gens fàcil vestir la duquessa d'Alba, no? I jo crec que la van vestir molt bé. Li van donar un toc espanyol, portava un color molt adequat, i crec que ella estava molt còmoda i se sentia molt segura, inclús va ballar i tal, i molt bé. Tu ets una dona molt prudent i sempre guardes els secrets, però tens llista d'espera de celebrities que ja t'han demanat el vestit de núvia? Mira, si elles no ho han dit, jo no ho puc dir. No et dic que em diguis els noms, dic
si hi ha llista d'espera de celebrities. No, el que nosaltres abans de final d'any sí tenim una boda d'una nena que ha passat per casa que ha deixat, de veritat, molt bon sabor de boca amb tots, que és la filla de l'expresident Suárez, Sonsoles Suárez, nena encantadora i que anirà molt guapa i es casarà abans que acabi l'any. La Tamara Falcó, tot i que lluita algun disseny teu, de moment no està per casar-se. De moment em sembla que no. S'ha quedat sense nuvi, com vols que es casi, pobra dona? Però va treure un reportatge que realment Però va ser un impacte, molt guapa, estava guapa. molt bé, i tots els vestits de festa, les dames d'honor, tot era nostre, i va estar molt Hem bé. vist a la revista Hola una dona molt guapa també, la nòvia de Gasol, lluint dissenys teus i també joies teves, que és una aportació d'aquesta temporada, no? La línia de joies que no vens tu directament a la teva botiga, però sí a joieries importants. Sí, bueno, és una col·lecció que hem tret amb uns preus, jo crec que continguts i que les núvies hi puguin arribar, i sobretot hi ha moltes arracades que afavoreixen i que donen llum, i bueno, a Barcelona, per exemple, crec que són 4 les joieries que tindran aquesta col·lecció. Roca Joiers, la té també Rosa Bisbe i un parell més, que ara en aquest moment no recordo, però que ha tingut una molt bona acceptació. I estem parlant d'uns preus que serien accessibles. Sí, però preus accessibles, que jo crec que és el que en aquests moments toca amb tot, no? I pel que fa al vestit de núvia, gaudeixes més amb les línies de preus accessibles o les línies de grans dissenyadors, que has treballat amb els millors? Sí, la veritat és que sí. Mira, jo crec que al moment que una núvia es casa, si troba el seu vestit dintre d'un pressupost adequat, s'ho gasta. El que hem de procurar és fer vestits meravellosos de núvia i les núvies procuren arribar-hi, fan un esforç per arribar-hi. Per altres zones o altres països tenim col·leccions més econòmiques que també funcionen. M'encanten els consells que dones per triar el vestit de núvia. Has de començar com a mínim 6 mesos abans, no? Com a mínim. Com a mínim. Però 6 mesos no és poc, Rosa. Jo crec que és molt justet. És molt justet, no? O sigui, perquè t'entra un estrès. Jo crec que per tranquil·litat mental de les núvies és millor vindre una miqueta més. Després dius que t'has de provar tota mena de vestits, pel que fa als estils, que no has d'anar amb la idea d'un sol estil. És que realment cada vegada ens donem més compte que la núvia arriba amb una idea i que quan està dintre canvia totalment i s'emporta un vestit que possiblement no té res a veure amb la idea que portava. Jo crec que provant-se és com se sap el vestit que millor li va. Hi ha un consell sensacional que diu no més de 3 acompanyants. És que és veritat. O sigui, si vas massa acompanyat, acabes amb el cap com un timbal. Sí, i és veritat que és perillosíssim, no? Perquè, clar, una té que anar vestida com ella vol, no com tothom opini i tal, no? Jo crec que s'ha de triar i escollir, és tradició anar amb la mare, doncs és fantàstic, no? Però tampoc amb excés de gent al costat, perquè és una mica perillós. Has patit alguna vegada això? De veure que la pobra noia ho tenia més o menys resolt o més o menys clar? Anècdotes, Angie, te'n podria donar 2.000 perquè a les botigues això es produeix cada dia i segons les zones encara és més típic que acompanyin 8 persones amb una núvia a comprar el seu vestit de núvia. Caòtic. A més, jo crec que s'ha de guardar una mica el secret també davant de tota la gent. I quants vestits ens hauríem de provar? Aproximadament, perquè a vegades te n'emproves molts i dius... I després acabes... Ja no saps quin triar, no? Més de 6 no, entre 3 i 6. Més de 6 és un caos. Sí, jo crec que primer s'ha de poder escoltar molt bé la núvia, que elles saben molt bé el que no volen, i si saps extreure el que no volen, ja és un pas endavant. I després, doncs, bueno, dir un número és una mica difícil, no? Doncs 3, 6, 8, no ho sé. Però no provar-se tot una botiga, perquè al final no sabran ni el que estan fent ni el que s'estan provant, no? I què es pot fer després de fer servir el vestit de núvia? Res, netejar-lo i guardar-lo en una caixa. Això és el que s'ha de fer. No, però tu has dit que es pot fer una cortina. No, jo això no ho he dit, No, però hi ha gent que amb el vel sí que fan autèntiques virgueries. Sí, que el guarden i O sigui, una cortina no, no? No, el que queden són les fotos. Passaran de generació en generació. I customitzar-lo, tallar-lo, una cosa així? Mira, alguna núvia de vegades, que a mi m'agradaria aprofitar, no l'aprofita mai més, perquè es veu sempre vestida de núvia i tal. O sigui que el millor és guardar-lo. És que el color i tot. No té sentit. Ara, tu series partidària de fer després una altra sessió amb el vestit, un cop s'ha acabat el casament? Perquè normalment les sessions no acaben de sortir bé pels nervis, perquè potser les núvies estan massa concentrades o massa pendents del pentinat. A les fotos. A les fotos. Jo estic d'acord, Jo les núvies els aconsello, si és possible, que també és una cosa que no sempre és possible, que intentin uns dies abans, 2 dies abans de la boda, fer-se una sessió de fotos elles, que és lo important, perquè el nuvi i tot el que més també és molt important, però ve després i secundari, no? Amb la qual cosa, que es procurin fer-se un parell de dies una sessió ben feta de fotos i tenen fotos relaxades i bé, les fotos abans de casar-se són bastant estressants, segur. I tant.